drink from a poison cup, slip away and never wake up before I'd ever hurt you, before I'd ever hurt you. Benvinguts en aquest primer Hora de l'Alcalde del 2024. Bon vespre a tothom. Avui ens acompanya Josep Maria Martínez, que és alcalde de Roses, qui serà que encetarà aquesta nova temporada d'aquest programa. Hola, bona tarda. Bé, hem acabat el 2023, ara ja comencem aquest 2024, i déu-n'hi-do, quin mes de desembre més atapeït d'actes. Doncs sí, la veritat és que vam fer una programació molt intensa i, no sé, per donar-li un cert ordre cronològic, potser començar, que crec que va ser, a més, el primer acte així una miqueta diferenciat respecte a altres anys, doncs la proposta que va engegar Joventut Rosinca. Per cert, un col·lectiu, una associació doncs, molt activa, que està fent moltes propostes novedoses, també no només de cares a omplir el programa de Nadal, sinó també fer propostes de cares també a el que és les festes majors de Roses de cares a l'estiu. Per tant, en aquest sentit, agrair que hi hagi aquesta nova sàvia jove amb ganes de participar i fer-se seu Roses, que això és un tema que poso en valor. Doncs, com dic, va ser la primera proposta, diguem, que va encetar les festes de Nadal. Jo crec que va ser, bueno, és un tema que una fórmula ja coneguda, semblant al Correbars, en aquest cas va ser el Correvins a l'Advint. Entenc que és una fórmula d'èxit, o sigui, va funcionar. No va passar ni mitja hora que pràcticament van exaurir ja tots els tíquets que tenien en disposició, que tenien a la venda, i després tot el curs del dia, tot el calendari que havien previst de gincanes, i va ser molt participatiu, va anar molt bé, no haver-hi cap incidència, tot va fluir, acabat a la festa final, a la Rahola, va ser també un èxit de participació, i per tant, en aquest sentit, per ser a l'inici de la festa gran del Nadal, jo crec que va ser una bona entrada de festa. Després, a més, una festa que no només beneficia els joves perquè tinguin activitats, sí, sinó també el sector... Aquesta va ser una inquietud que va tenir Joventut Rosinca, que la volien fer participar també a gent, diguem, de mitja edat o de sèniors, per entendre's, no? No volien només que fos centrada pensant en el jovent, sinó que anés enllà una mica més enllà. Jo crec, no tinc el balanç definitiu d'ells, o sigui, és veritat que hem acordat fer unes reunions per valorar una mica com ha anat tot l'any, al final d'aquesta festa, i també com varen ser partícips també amb les barres de final d'any, també hem de fer una valoració global del tot i també aprofitar el mateix temps per fer aquestes noves propostes de l'any vinent. No? Per tant, no sé exactament la valoració allò en precisió com ha anat, però bueno, al final els inputs que m'arriben són bons i jo crec que han complert amb escreix aquelles expectatives que ells mateixos havien marcat. Però el que dèiem, no només important per als ciutadans, sinó també pels bars i restaurants de la zona que donen hivern. Clar, aquest és un tema que se'n parla poc, es demana molt se'n parla poc. Realment són pocs els comerciants, hotelers, restauradors que fan l'esforç de quedar obert durant l'hivern, i és veritat que l'administració té l'obligació d'omplir de contingut aquests mesos que són baixos d'hivern, diguem-ne, de baixa temporada, però s'ho mereixen. Realment aquest esforç que ells fan de tenir obert, doncs jo crec que els hem de compensar, i en aquest sentit aquestes propostes, com bé vostè diu, faciliten, que, bueno, justifiquen d'alguna manera el perquè tenen que tenir obert, no? Perquè realment hi ha una demanda real del poble en fer coses i fer activitats, no? I en conseqüència hi ha consumició, i en conseqüència hi ha caixes, es poden mantenir sous, es poden mantenir empleus, vull dir que al final la cadena és molt ampla i va bé que vagi així, no? Hi ha alguna possibilitat que des de l'Ajuntament no es parli amb els comerciants perquè obrin durant tota la temporada? Sí, de fet, ja fa temps, ja fa anys, no, això no és ara, ja fa anys que també l'associació, sobretot l'associació d'empresaris Cap de Creus, és molt activa en aquest sentit. Ells estan molt preocupats en realment fer que les temporades s'allargassin tot allò que es pugui fer i més, omplir de contingut tot l'hivern, i en aquest sentit sempre se'ns han posat a favor, i nosaltres també entenem que ha de ser així, i jo crec que aquí és quan es veu aquella col·laboració público-privada que sempre demanem, realment a Roses existeix. Ells també faciliten molt la feina, aporten moltes idees, i si cal també aportar altres recursos també són, en aquest sentit, els tenim disponibles. No? Jo crec que entre tots, mica en mica, hem d'aconseguir això, donar confiança també a la majoria dels empresaris locals que val la pena tenir obert a l'hivern, que és veritat que el turisme nostre o l'economia nostra es basa molt en la temporada. És veritat que hi ha molts empresaris que només volen fer temporada i només venen a fer la temporada, però també és veritat que molts que podrien ser, diguem-ne, empresaris de tot l'any,
sigui perquè els hi fa por, sigui perquè no tenen controlada la despesa, els hi costa un xic encara prendre aquesta decisió. Però jo crec que amb aquestes experiències d'èxit que estem tenint, jo crec que mica en mica anirem fent que facin més volum i que hi hagi més, en aquest sentit, més aportació empresarial. Una de les respostes que donen quan se'ls pregunta que per què no obren durant tot l'any és aquesta falta de visitants, però seria com una mica el peix que es mossega la cua, no? Si no s'obre, no venen visitants, si no hi ha visitants. Jo crec que el que hem de fer, en tot cas, és primer oferir un bon producte. No es pot fer a l'enrevés, o sigui, tu no pots fer que la gent vingui i llavors a què? A fer què? Primer, has de fer un bon producte, l'has de publicitar, l'has de posar en el mercat i és a partir d'aquest moment que pots fer el reclam del client. Per tant, ens hem d'esforçar a oferir un bon producte. Roses, com a destinació turística, també pot ser d'hivern. Ho anirem demostrant, ho estem demostrant i de mica en mica jo crec que tothom anirà veient que val la pena. No és per fer-se milionari, evidentment les caixes s'ha d'entendre, no? Si a l'estiu estem multiplicant població per 5 o 6 vegades, per tant ens estem portant la ratlla de 110.000 habitants per 20.000 i escaig o 24.000 que tenim durant l'hivern, evidentment el volum de negoci no ha de ser el mateix. Però que com a mínim no s'hagin d'afegir diners. Això és el que sempre en transmeten a mi la majoria dels empresaris. Em diuen, Josep Maria, si no es tracta de guanyar diners, es tracta de mantenir els sous, mantenir el personal, que puguin ser fixos i que a més no hi perdem diners. Si amb això ho aconseguim, ja estem contents. Per tant, en aquest sentit, jo crec que només per plantejament val la pena fer l'esforç i tirar endavant i fer propostes de contingut per a aquestes temporades baixes, diguem-ne. I una de les propostes era aquest calendari d'Advent d'aquests joves, joves i no tan joves, que van participar, que va acabar la festa a la plaça Frederic Rahola, a l'Embalat, un Embalat que ha renovat il·luminació i que aquest any s'ha estrenat, no? Sí, això ha sigut una aposta de la regidora Esther Navas, que al parlar a l'equip de govern que teníem que concentrar molta activitat i molta que estava concentrada a la Frederic Rahola, sigui en plan A o en plan B, perquè també sabeu que la Frederic Rahola moltes vegades sol ser allò, el plan B quan hi ha mal temps, que al final aquells actes que estan previstos a l'aire lliure, doncs quan acaba el temps manant o espallant, diguem, aquella climatologia, sempre és el recurs de la Frederic Rahola. I en aquest sentit, la regidora, com dic, va tenir aquesta idea de dir, bueno, doncs anem a fer guapa, fem maca aquesta sala. Al final són llums, que tampoc és una cosa que sigui extraordinàriament res complicat, però sí que és veritat que li ha donat un toc. Era una zona fosca, també. Exactament, és una nau molt alta, amb unes cortines, amb un llum molt tènue, molt apagat, i és veritat que era una sala molt trista, no? Jo crec que l'hem encertat, a mi personalment m'agrada, o sigui, aquella il·luminació és xocant, és bonica, fa festa. Jo crec que els grans beneficiats d'això, sense voler-ho, han estat les quines són els que han estat més dies fent ús d'aquest equipament, d'aquesta sala, i han estat sempre amb aquests llums, que no ha calgut ni encendre llums de reforç, o sigui, només amb aquests llums que s'han posat de leds, han tingut llum suficient per il·luminar tota la sala. Només ens ha faltat un petit detall que per manca de temps no ha sigut possible, i era posar una cosa senzilla, però que a vegades es complica, perquè l'administració és complicada, i era posar uns reguladors d'intensitat. És cert que per segons quins actes la llum que desprèn està molt bé, és potent, és bastant forta, però també és veritat que hi ha moments en els que s'ha de baixar. Llavors falta això, només posar un petit regulador d'intensitat i segons l'acte que estiguis fent, baixar-la, pujar-la, per fer més adient per l'acte que estàs fent. Tret això, jo crec que la sala queda bonica, ha quedat molt, molt maca, molt ben il·luminada i sobretot aquesta sensació de festa, no? Que quan entraves en aquella sala no tenies aquesta sensació, Vull dir, te la feies tu, en tot cas, la festa, però ara no, ara ja entres, veus el llum, dius, carai, ja vaig a un lloc on sé que realment es farà alguna cosa bonica, no? Per tant, en aquest set, celebro que l'Ester, perquè va tenir l'idea i l'equip de govern, ho va recolzar i al final, amb un temps rècord, s'han pogut posar aquests llums i, ha quedat fantàstic, ha quedat molt bé. Parlàvem abans d'aquesta festa del calendari de vins, però també hi havia una altra festa, que és la primera festa d'hivern de la gent gran. Sí, i vaig participar. Va ser tot un èxit. Va ser tot un èxit, i vaig participar, i vaig voler ser des del començament fins al final, i la veritat és que vaig veure gent molt animada, gent sènior, per dir-ho d'alguna manera, no? De fet, des del primer moment. Molts d'ells ja experimentats en el tema del bike, que són ja, diguem-ne, clients assidus de la sala SUF, però també és veritat que va venir gent de fora, expressament, a celebrar aquesta primera festa de gent gran,
I ens ho vam passar pipa, ens ho vam passar molt bé. La veritat és que fins i tot que jo no soluc ballar mai i que la meva dona se sorprendria molt de veure'm en una pista de ball, doncs hi va haver-hi molt amablement una senyora em va convidar a ballar. Jo ho lamento molt per ella perquè segur que va estar patint tota l'estona, però bueno, fins i tot em vaig animar a, bueno, doncs a tenir... No dic ballar perquè no és cert, no vaig ballar, em vaig moure allà al mig de la pista amb aquesta senyora que em portava. Però vull dir, va ser una festa molt bonica, molt entranyable. Jo crec que celebrada per tots. Els inputs que vaig rebre jo crec que són molt sincers, jo crec que la gent gran i els nens són molt sincers quan parlen, no t'enreden, i els inputs que vaig rebre quan vam acabar la festa, que a més vam tenir, doncs, els hi vam fer doncs unes pastetes, més uns, en fi, una miqueta de cava, etc. I tots plegats quan anàvem doncs, taula per taula parlant amb la majoria d'ells, van dir que era una bona idea i que tenien que editar una segona i una tercera i una quarta edició d'aquesta festa gran que farem segur, perquè les coses que es proven i funcionen doncs s'han de potenciar. De fet, des del principi que va sortir el grup ja estàvem ballant, eh? O sigui, va ser la primera que... Sí, ja a més a més, com que ara, aquest, jo clar, jo no sóc assidu de, com dic, de les pistes de ball, jo em pensava que les balls de salon doncs eren sempre per parelles, però hi ha una modalitat molt introduïda, que són els balls aquests que diuen en línia, que està molt bé, perquè clar, el que no té parella, doncs què ha de fer? Està assegut? No, doncs són molt participatius, fins i tot les parelles també s'assumen en aquests balls de línia, són molt entretinguts, són molt divertits i carai, està molt bé, jo crec que, i a més la gent gran jo crec que necessita també que pensem una mica amb ells en aquest sentit i anar-los oferint propostes, com també dies abans se'ls va fer els tallers dels centres de flors, que va ser molt participatiu també. No estava bé, bueno, sí, estava pensat per la gent gran, perquè sembla que una condició era que tenia que tenir més de 60 anys. També va ser molt bonic, vull dir, fer uns centres que semblaven comprats a la botiga, amb molta traça. S'ha de dir en aquest sentit que Flocs Mateu, que eren una miqueta els professors, diguem-ne, que van estar doncs, dirigint aquest taller, ho van fer molt bé i la gent sortia molt contenta d'aquests tallers que es van fer també pensant en la gent gran, no? Vull dir que... Un altre taller que va haver de la gent gran va ser el de disfresses, també, de cosir disfresses. Sí, exacte. Bueno, això ja ve temps que es ve fent, sí, no? Sí, però... Bueno, en tot cas també és un taller... Que tenien on triar per... Que és molt simpàtic i és més, la gent quan... Escolta'm, ja heu de fer més coses encara, no? Ja heu de fer... Que comptin que sí, que farem més coses, s'ho mereixen i a més la regidora, tot i que és regidora de joventut i gent gran, malgrat és jove... Pensa molt, jo crec que per afinitat personal, per als seus iaios i tal, doncs té aquesta sensibilitat amb la gent gran i jo crec que anirà fent propostes interessants perquè en aquest sentit també la gent gran estigui contenta. On també vam veure molt animada l'Ester Navas va ser a la festa del Car Jove, on estava repartint xocolata i amb aquests fanalets. Molt bé, jo aquesta festa, haig de confessar que la primera edició de l'any passat no la vaig veure, també em varen dir que era una prova pilot l'any passat, que es va fer doncs, testimonialment doncs, no sé, 50 o 60 fanalets d'aquests, però aquesta vegada han sigut 250. Ha sigut molt bonic, la veritat és que era una cosa maca de veure, a més la nit era fantàstica, amb una calma tremenda. Jo crec que en farem més. Almenys és que vaig veure molta gent que se'n quedava sense amb les ganes de poder enlairar un fanalet. Me sembla que vostè i jo sortíem amb una foto, per cert, sí, que estava mirant com pujava un d'aquests fanals i la veritat és que el cel es veia molt bonic i té una cosa, un encant especial, no? Veure aquests estels il·luminant, no? Va ser molt bonic. Jo crec que l'any que ve mirarem que com a mínim doblar la quantitat perquè hi havia gent, no només del poble, sinó gent estrangera que també ha coincidit. Sí, perquè va ser un cap de setmana que hi havia moltíssima molta gent. Molta gent, també s'ha de dir en aquest sentit que el cap de setmana, aquests caps de setmana finals d'any, doncs hem tingut una afluència de gent molt, molt, molt important. Els comerciants m'ho deien, escolta'm, de veritat estem... Així es val la pena obrir, realment. Feia goig i també el passeig estava molt animat i quan veien, i més si són coses que a més hi ha una xocolata gratuïta o hi ha un fanal gratuït, doncs aquí s'apunta tothom, no? Però va ser molt participativa, no només per gent del poble, que sí que n'hi havia molta gent, sinó també per persones que anaven pel passeig en aquell moment i van quedar una miqueta sobtats o sorpresos de veure el que s'estava fent, no? Va ser bonic, la veritat. Molt, molt interessant. Parlava d'aquesta afluència, no? de visitants que han vingut ara aquests caps de setmanes de Nadal aquí. No s'esperava? No, jo el que he anat recollint com a comentaris dels que s'hi obren tot l'any, sobretot el, no sé, Pissunyer, no? Que són potser els comerciants del carrer de davant, que és el carrer més comercial, però també d'altres, com l'Avinguda de Jaume I, o altres carrers més secundaris, no? Sant Sebastià, Albadosa, els pocs comerços que hi tenen en aquests carrers deien que sí que és veritat que havien notat aquest any
doncs més afluència de gent. Tal vegada sigui per l'esforç que venen fent les regidories ja anys anteriors, o sigui, al final les respostes no són immediates, tu fas unes accions i les respostes venen amb el temps, no? Què vull dir amb aquest tema? Doncs, bueno, que promoció econòmica i turisme segur que de l'esforç d'anys anteriors han anat consolidant, doncs, com a destinació d'hivern també Roses, potser amb una proposta minsa, petitoneta, però a mesura que anem farcint, que anem omplint de contingut, se va veient també que la gent va responent. Per tant, és el que dèiem al principi, no? Fes una bona proposta, hi haurà, faràs el reclam i la gent et vindrà. Per tant, aquesta és la línia segur. Però no és un èxit nostre absolut, sinó que s'ha de posar en valor també la feina feta de regidors anteriors que han estat treballant perquè fos possible, i dels empresaris també, que porten temps també intentant, doncs, que les temporades d'hivern es vagin, que hi hagi afluència de gent, no? Jo crec que mica en mica Roses es pot arribar a convertir en això, mai comparable a la temporada d'estiu, però jo crec que farem que l'únic mes que ens pot quedar més penjat, perquè tampoc és fàcil d'omplir-lo de contingut, és el gener, és aquest mes que estem ara. Aquí tenim tres setmanetes, que... després de Reis ens queden aquestes tres setmanes de gener bastant complicades de fer què fas per animar això, no? També és veritat que els que han obert a l'hivern necessiten descansar, per tant també és veritat que segurament encara aprofitaran aquests comerços o restaurants per fer aquestes vacances necessàries per encarar ja la temporada venent, no? Però bueno, si de tot plegat al final només hem de dir que hi ha tres setmanes o un mes a l'any que queda allò desert i la resta, doncs, podem mantenir, doncs, una miqueta el caliu, jo crec que haurà sigut un èxit de tots. Això vol dir que de cara a l'any que ve s'augmentaran aquestes activitats? Segur, és més, la programació ja, tots els temes no que tenim... No l'any que ve, sinó aquest any. Sí, estem parlant d'aquest any perquè són festes, moltes d'elles que ja s'han de concloure a final d'any, però dintre d'aquest any. Sí, inclús moltes d'elles ja les teníem programades ja en previsió, en el poc temps que portem de govern, ja teníem idees, però que no arribàvem. O sigui, eren... els tràmits són lents, engegar qualsevol cosa, que si un contracte menor, que si una licitació. Per tant, moltes idees ja les tenim, el que no hi ha hagut temps de posar-les en marxa, i serà ara, doncs, que començarem a treballar per intentar aportar coses més novedoses, millorar l'existent i el que funciona, doncs, mantenir-ho. I aquells fanalets biodegradables van ser tot un èxit, però també estava la DJ Alegre, o sigui que també doncs va musicalitzar... Doncs sí, que a més a més, és veritat, aquesta noia, doncs, bueno, que es veu que per xarxes, doncs, té molt d'èxit, malgrat la seva joventut, és molt joveneta, i també va fer participar a uns nois que estan amb, que els fa tallers precisament de DJ, i en concret em sembla que eren dos nois que estaven allà, que al final també ja van prendre ells els mandos, els comandaments, diguem-ne, de la música, i això és bonic perquè al final també diu o demostra que aquests tallers que s'estan fent en el CAR per a la gent jove, bueno, doncs pocs o molts, i són, funcionen, i jo crec que només que n'hi hagin un o dos o tres que vulguin fer-ho, ja val la pena mantenir-los. Sí, sí. Doncs... I no oblidar això, que és una festa del CAR, eh? Al final aquí el que sí potser farem... Exacte, perquè no només va haver això, sinó també va haver quines... Exactament, llavors, quan dic això del CAR, jo crec que hem de potenciar-ho des d'un punt de vista publicitari. Per exemple, els fanalets sí que és veritat que ells ho tenien en el seu programa com un punt més a les moltes coses que fan, però clar, això no es veu, no es visualitza, no tothom mira el programa del CAR. Llavors jo crec que el que hem après ara és que aquesta festa del fanalet, que pot tenir aquesta dimensió, sempre des del CAR, però nosaltres també hem de recolzar potser la divulgació d'aquesta festa perquè sigui més participativa, i jo crec que és l'únic element que hem de posar de més, però sempre sota el paraigües del CAR. Una de les festes abans de tot això va ser, per exemple, la cagada del tió. Aquella també... El tió que, fent el plan B que dèiem abans, el tió, doncs, va fer que la previsió de mal temps, doncs, féssim servir el plan B, que va ser la sala de Frederic Rahola, i bé, va quedar fantàstic. O sigui, aquell tió, sota aquells llums, aquelles estels, vull dir, va quedar molt bonic, molt xulo. La sala estava plena. Jo no vull dir si més o menys que altres anys, jo crec que com sempre, perquè això és una festa molt participativa, però és veritat que fer-la dintre d'aquell espai, doncs, bueno, donava molt d'ambient, va ser tothom molt respectuós amb les cues, amb l'organització, i bueno, jo crec que va quedar molt bonica, sí, sí, sí. I bueno, el pla B va fer que aquell espai pensat també pel tió, doncs per què no, pot ser un tema a repetir, a més de saber, no té per què fer mal temps per fer-ho, sinó que potser ens ho podem plantejar ja per deixar-ho com una cosa definitiva, perquè realment va quedar bonica. De fet, és un bon lloc per no passar fred, també. També, i a l'hivern, el més normal és que a l'hivern fred on tinguem, no? Ja no és un tema de temporals o així, però només pel sol fet de dir, doncs, per no passar fred fer-ho ja dintre, val la pena, i jo crec que en aquest sentit va ser un encert, també. I Rosa,
l'entrada seria ara mateix la Porta del Sol de l'Alt Empordà, amb aquestes campanades pirotècniques? Pues són perquè boniques. Perquè quina gentada, no? Sí, molta afluència de gent, i a més, com que no es veia molt, perquè van apagar tots els llums del passeig, evidentment, per posar en valor els coets, diguem-ne, els focs d'artifici, no apreciaves ben bé quanta gent hi havia, no? Però quan van obrir els llums dels passeigs, és veritat, hi havia una munió de gent importantíssima, molta gent, i això una mica al fil del que dèiem, no? Ha vingut molt de visitant de fora, no només estranger, sinó també de la comarca, que també s'ha de posar en valor. Bueno, jo crec que això demostra una vegada més que hem de fer coses per Nadal. És veritat que la regidora de Cultura i Festes, tot i que en poc temps i sense pràcticament, aprofito la ben entesa per dir que es mereix tot i més, perquè res només començar el seu tècnic, doncs ens ha deixat per una feina privada, ens ha deixat a l'Ajuntament, i s'ha trobat una regidoria sense el tècnic, que és una peça clau per l'hora d'organitzar i muntar esdeveniments, i més quan ell era la persona experimentada que ho havia fet durant molts i molts anys aquí a Roses, no? Llavors, la regidora, que no té experiència en aquesta regidoria, si d'altres, però no pas en aquesta, doncs estan tomant aquest tema, doncs, de veritat, amb moltes ganes, però a més amb molts encerts, perquè al final ella està fent de tècnica, està fent de regidora i està quasi bé d'administrativa. Per tant, celebro que tingui aquesta capacitat de treball, de feina, i la veritat és que les coses estan sortint bé, malgrat aquestes mancances de personal, no? I es parlava de canvis en aquestes campanades, es va parlar una mica de la pirotècnia. Precisament això volia dir, no? Que ella ja volia haver introduït aquest any, doncs, uns elements diferents. Ella té un projecte que pot ser molt bonic, que ja veurem, si es posa en marxa, jo l'anunciaré només com a anunci, Ella vol fer lligar-ho també no només amb pirotècnia, sinó també amb debons. Però clar, això està molt condicionat al temps. Llavors, els debons, clar, és un tema molt sensible i no sé fins a quin punt això serà realitzable, no per les dates, no? Perquè és hivern i el més normal és que faci mal temps, que faci vent. Trobar aquestes nits tan plàcides com aquesta dia dels fanalets, jo crec que això és millor pensar que no passarà. Vull dir, sí. Però ella sí que porta aquest projecte, que pot ser un tema molt, molt bonic també de cares a final d'any, doncs, o bé fer-ho compatible o fer-ho únic, vull dir, ja ho veurem, però sí que és veritat que ella té coses en el cap per poder fer coses interessants també de cares a modificar o a afegir coses de cares a aquest Nadal vinent. I seguir potenciant el cap d'any, suposo, no? És aquesta, aquest és l'objectiu, és aquest. O sigui, això ja dic que... De fet, és l'únic poble, si no m'equivoco, que fa alguna cosa tan gran aquí a la comarca. Ojalà, o sigui, unes campanades, per exemple. Tant de bo siguem referent amb això, Vull dir, m'agradaria que diguessin Roses és una proposta que qualsevol ciutadà o veí o no veí que es plantegi passar el cap d'any fora de casa o fora del seu lloc habitual d'estada, diguem-ne, que pugui agafar un programa i pugui dir, mira, doncs a Roses tenim aquesta proposta, tu, focs, no sé què, pam-pam, festes, carai, això és bonic, no? Ojalà puguem tenir una programació que sigui realment atractiva per fer venir gent de fora a aquestes dates, que és molt interessant per nosaltres, no? Hem de potenciar el comerç, hem de potenciar la restauració, hem de potenciar els hotels, i això només ho podem fer per la nostra banda, omplint, fent coses, moltes activitats, i després que la resposta, evidentment, hi sigui. Però jo crec que sí, perquè s'està demostrant. La resposta de les persones que veuen amb interès. Mira, uns focs que això no es feia, no és habitual. Potser hem de millorar una cosa, i és les campanades per si soles. Les campanades que són aquests coets primers, aquests 12 coets que surten, a mi em va passar, I per tant, jo dic moltes vegades el que em passa a mi, que em considero molt normal i està passant a molta altra gent. No sabíem si eren quarts, si eren campanes, què era, no? I vaig fer tard. Vaig menjar els raïms més tard de les 12 campanades. Potser aquí, amb els que són professionals d'aquests focs, els hi hem de dir alguna cosa que marquin d'una manera, no sé com es pot fer, que la gent, o anunciar-ho. Cada coet és una campanada, no esteu esperant els quarts, que aquí no n'hi ha. Això no és com les campanes que es fan per la tele, no? Però llevat d'aquest petit, si vostè anecdotari, és una anècdota simpàtica, que és veritat que algun comentari de les 12 campanes no van lligar el raïm amb les 12, amb els 12 coets primers, no? Però l'altre va ser espectacular. Jo crec que va ser un dels focs més bonics que hem vist a Roses. A mi m'agrada molt. La veritat és que va ser realment... Bueno, inclús quan vaig anar a felicitar en els tècnics, ells mateixos, un d'ells em va dir, sí,
jo també estic sorprès, m'ha agradat molt. Això ho va dir el tècnic. O sigui, quan va veure tota la, d'allò, ell mateix es va sorprendre de l'espectacularitat del que havien creat. No? Va ser bonic. La doncs caldrà posar uns quarts aquí per no... Aquí, exactament, exactament. Eh? Simplement és per lligar el coet amb el raïm, no? que puguem anar una miqueta compassats amb aquest tema. No? Doncs, senyor alcalde de Roses, marxem a publicitat i ara tornem, deixem aquestes campanades. Perfecte. I ara tornem de nou després de la publicitat a parlar amb Josep Maria Martínez, alcalde de Roses, com hem dit, i aquí els esperem, no marxin, dos anuncis i tornem. Hard drink from a poison cup, slip away and never wake up, before I'd ever hurt you, before I'd ever hurt you. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. Ei, si tens un grup de música i no teniu lloc on assajar, si toques un instrument però no tens on practicar, si has creat un bon tema musical però no tens on gravar-lo, si vols ser DJ però no tens cap taula de mescles, el Buc d'Assaig és el teu lloc. A l'Oficina Jove de l'Alt Empordà podràs fer ús d'aquest equipament de manera gratuïta amb bateria, teclat, equip de so, taula de DJ, amplificadors i molt més. Informa-te'n a empordajove.cat o a l'Instagram empordajove. T'hi esperem! Tornem de nou de la publicitat i estem aquí avui, ens acompanya aquest programa a l'hora de l'alcalde, l'alcalde de Roses, Josep Maria Martínez. Estàvem parlant d'aquestes campanades, els falten una mica els quarts, no?, per no haver-nos d'ennuegar. Quines activitats més està preparant des de l'equip de govern, doncs, per aquest de cara al 2024? Bueno, de fet, el primer que s'ha, bueno, primer és entomar el carnaval. El carnaval el tenim ja, és molt proper, ja és un mes, és que ja tothom està ja a casa cosint desesperadament per veure com han de sortir aquestes carrosses, que sempre segur que sortiran bé i molt xules. Això és l'immediat. L'immediat, doncs, per el repte que té la regidoria de Cultura i Festes en aquest moment, és entomar aquest carnaval, que li ve de seguida. I després hi ha una proposta novedosa amb el tema dels nadons. No sé si sabeu que cada any s'ha fet això, s'ha fet un reconeixement, diguem, a tots els nadons que hi ha hagut de gener a desembre, s'ha fet després a l'any següent. I s'ha fet un acte, almenys que jo conegui, amb els que hi he anat, que em sembla que han sigut a tots, en la sala del teatre s'ha fet, doncs, un petit reconeixement amb aquests nadons, se'ls donava un petit obsequi, se'ls hi feia. I aquest any, doncs, des de... Bueno, això és una iniciativa que la porta, doncs, la cap de gabinet, que, doncs, bueno, ha tingut aquesta idea, que ha vist no sé on, o l'ha inspirat amb no sé on, i farà una proposta novedosa en aquest sentit de la festa del nadó. Avanço que va lligat amb un tema, doncs, de medi ambient. Bueno, ja s'anirà fent publicitat, s'anirà desvetllant una miqueta de què va el tema, però jo crec que és una coseta bonica que no s'ha fet mai aquí a Roses i quedarà una cosa, bueno, un senyal, diguem-ne, identitari d'aquells nadons que, bueno, que seran d'aquella fornada, anem a dir, no? Aquella fornada, doncs, tindrà un distintiu en el poble que podran dir, això, aquí se'n reconeix. La gent des de casa més o menys... Aquí se'n reconeix, no? Això. I la idea és molt bonica i, bueno, jo crec que quedarà molt simpàtic i quedarà molt bé. Això és el més immediat. Després, altres coses, no sé, jo preferiria que els mateixos regidors, cada vegada que tinguin l'oportunitat de poder, a través de mitjans, doncs, fer valdre, que no dir-ho jo, sembla que l'alcalde vol trepitjar una mica aquestes propostes, jo crec que, bueno, jo us avanço aquestes dues, que són les més immediates, el tema del carnaval i el tema del benvingut nadó,
I després l'altre, hi ha propostes, n'hi ha moltes, com he dit abans, ens hem quedat curts, 6 mesos de govern de l'any passat ja, diem, se'ns va quedar molt curt, aquest any els posarem en pràctica, però també m'agradaria que els regidors responsables doncs, tinguessin aquesta oportunitat de ser ells els que avancin aquestes noves propostes que, com dic, hi són, i, bueno, però que els anunciïn ells. I al Carnaval, hi ha alguna novetat aquest any? Pues com a Carnaval, com a tal, no, me fa una pregunta que desconec, si hi ha alguna cosa a mi m'ha passat per alt, jo crec que el format és el de sempre, desconec que hi hagi cap cosa novedosa, no s'ha canviat res, i si bé és veritat que els Reis es van canviar els traçats i també el campament, sí que en aquest sentit hi ha hagut novetats, el Carnaval, que jo sàpiga, és el mateix format, només en aquí, jo crec que en aquí depenem molt de les colles de Carnaval, l'administració en aquí o l'Ajuntament col·labora, participa, fa coses, però no pot fer molta cosa, no? El Carnaval és del poble, el Carnaval és dels carnavaleros, és de les colles. Si presenten novetats, benvingudes, però que jo sàpiga, la novetat serà que han canviat de disfressa, que la volen fer més maca cada vegada, que volen estar lluint i que volen ser, en aquest sentit, els millors de carnavals de la Costa Brava. Per part de l'Ajuntament, que jo sàpiga, no s'ha introduït cap modificació ni cap... cap cosa nova. Parlava d'aquesta novetat de Reis, que una de les novetats va ser, per exemple, el campament. Sí, un encert, eh? Jo crec que és un espai, no perquè l'altre no fos bo, eh? O sigui, el tanto que la plaça, per mi la placeta, jo vaig néixer en allà, a tocar la placeta, per mi sempre serà la placeta. La plaça General Prim és un racó molt coquetó, molt bonic per fer això, però també és veritat que, bueno, els jardins del Mas de les Figueres, el parc del Mas de les Figueres, jo crec que és un entorn idíl·lic per fer això. També és veritat que la disposició de les llums aquesta vegada respecte a l'any passat han canviat, s'han fet diferents, estaven molt boniques, molta gent s'ha fet moltes fotos aquí, en el parc, abans de fer el campament. Per tant, per si sol ja el parc, ja posant amb llums, ja era un lloc atractiu per Nadal. Posant-hi el campament ha sigut un encert. Nosaltres hem estat allà des del primer moment que es va obrir fins al final, ens hem quedat fins al final, i tothom que venia, malgrat hi van haver-hi cues de mitja hora, inclús en algun cas 3/4 d'hora d'espera, ningú es va queixar, tothom va entendre que tenia que ser així, que era un tema organitzatiu, que no podíem deixar omplir de més gent de la que estàvem passant, i tothom va dir que endavant i gràcies i continuem i fem-ho més bonic, si cal, posem-hi més coses, no? Que es vegin més adorns, més llums, més... Jo crec que va ser un encert. És un canvi nou, novedor, però jo crec que per l'any vinent es tornarà a repetir i, bueno, això sí, intentarem de fer alguna coseta diferent i ja pensament que té èxit i també pensant una miqueta en les persones que feien cua, que aquell dia tocava una miqueta de vent de mar, feia fred, que la cua no quedi al carrer, sinó intentar que la cua ens quedi dintre del parc, perquè també hi ha espai per fer-ho, vol dir, per tant, que les casetes aquelles, les jaimes aquelles, es poden posar una miqueta més cap amunt i fer amb un circuit d'aquells de serpentí, fer que la gent esperi, però que esperi dintre, que ja us queda tot més arrecerat, no? Bueno, millorar aquestes cosetes que s'han anat detectant amb aquesta primera edició d'acampament de Reis Mags en allà, que va estar molt bé, a mi em va agradar molt. A més, un dels personatges que m'has dit d'aquí de Roses és la Mistal, que es vol potenciar. Sí, això és un tema que ens ve heredat, és un personatge creat a Roses, és de quilòmetre zero. Bé, interessant, és un personatge que, és més, s'està fent, divulgant molt a nivell de col·legis, instituts, se li està donant identitat i que s'ha de potenciar. En aquest sentit, l'Ajuntament doncs, s'hi posa al costat. Nosaltres ja hem cedit, hem participat doncs, amb la impressió d'uns contes que s'han fet arrel del personatge, s'han fet uns contes per explicar doncs, una mica això, no? D'on teneix, quina és la seva finalitat, etc. Bueno, doncs nosaltres endavant. No, és més, és veritat, és que hi ha molts carnavals que tenen una figura identitària i és el que es pretén amb la Mistal, que sigui això, una figura identitària de Roses. És com doncs, Fumera, per exemple, de Figueres. Correcte, exactament. Doncs és una mica comparar-se aquest personatge, doncs, en aquest cas seria la Mistal. Doncs res, es tenen al seu costat. Els que han creat aquest personatge, doncs, són ells qui d'alguna manera han d'impulsar, nosaltres estem per recolzar, però no per impulsar, estem per recolzar, nosaltres anirem recolzant tot allò que ens han demanat espais per fer la venda de llibres, ens han demanat amb allò que puguem també fer les nostres divulgacions dintre dels nostres mitjans, s'entengui la web o les xarxes, que això evidentment ja hi poden comptar que sí, per tant ens posem a disposició en aquest cas d'aquestes persones que han creat el personatge, per si és veritat, si és un personatge que ve per ser identitari de Roses i que a més el podem
no sé, el podem portar cap a fora, doncs benvingut sigui, al final se portarà el nom de Roses, vull dir que encantat. I un altre canvi va ser la cavalcada. Sí, cavalcada que s'ha fet totalment diferent, no només amb el circuit del recorregut que ha anat a l'inversa. Hem recuperat l'arribada dels Reis amb els barca. De fet, moltes persones s'ho preguntaven, per què Roses no arriben amb barca? Sí, es havia fet temps enrere, però bueno, jo crec que... Els anys 60, sondes, si no... Sí, ja fa molt de temps, jo era molt petitonet aleshores, però és veritat, venien amb barca. Bueno, jo no sé per què, les circumstàncies a vegades et porten a fer canvis, cada equip de govern doncs, té una idea i ha de fer una proposta nova, no sé per què, es va canviar i s'ha recuperat aquesta situació, malgrat no ha sortit perfecte, no ha sigut perfecte, perquè el dia abans ja van anunciar que hi havia un temporal de tramuntana que es feia impossible navegar, i llavors doncs, en previsió d'aquest fort temporal doncs, i per evitar doncs, un risc innecessari, doncs, bueno, no van fer navegació, això no sé si dir-ho, no sé si estem en horari infantil o no, però bueno, sí, hi havia tres barquetes amb els tres Reis en el port i es recupera aquesta, diguem-ne, si no tradició, sí que sentit, no?, que una vila marinera, doncs els Reis arribin per mar, jo crec que té molt de sentit, i fa molt bonic, i és més, inclús, estudiant el tema i veient que els Reis Mags podien arribar i fer, si tinguéssim la sort de que l'any vinent el mar estigués en calma, realment poden fer un recorregut navegant important per la badia, com que a més porten l'estrella il·luminada i de més, jo crec que pot ser una imatge molt bonica veure-la doncs, travessant la badia i arribant a port. Jo crec que per l'any vinent això es pot millorar i si tenim sort amb el temps serà bonic de veure. Després va fer el canvi de sentit també, que sí. Va començar del port cap aquí. Sí, sabeu que es va començar des del port, hi havia una zona de silenci, en el sentit de que per aquelles persones que estaven una miqueta doncs, que s'alteren amb el soroll, doncs, hi havia un espai pensat només per a aquestes persones que poguessin gaudir de la cavalgada, però sense els sorolls, per tant, hi havia un moment de silenci total, que molta gent es va estranyar què passava perquè no es tocava música, doncs estava provocat, era per evitar això, per aquesta hipersensibilitat en el soroll. I a partir del moment en què es va passar doncs, la situació aquella d'estar al restaurant de la Ona i tot allò, a partir d'aquí ja va començar la xaranga. Com dic, en sentit invers, va ser molt bo, molt bonic, va arribar a la plaça de Catalunya amb una gentada que jo no m'ho podia imaginar, es va tornar a recuperar el pregó des del balcó, jo crec que això va ser molt maco. Nosaltres que pensàvem, veiem com anirà, com a cosa novedora, com anirà, doncs aquell passadís que es va fer davant de l'Ajuntament en el que els tres Reis Mags doncs, varen baixar de les carrosses i a peu varen fer aquell tram sí, saludant... Guanyar proximitat. Eh? Exactament, aquesta és la paraula. Jo crec que es varen ser molt propers a la gent i és una pena, no?, perquè els que queden per darrere, evidentment, es queden amb les ganes de tocar el Rei Mag, però bueno, jo crec que inclús per l'any vinent podem allargar una mica més aquest passadís, hi ha espai per fer-ho, i com que vam veure que es va valorar molt en positiu, doncs per què no? Per què no fer una miqueta el traçat més llarg, no? Però el format jo crec que és el bo per l'any vinent, només que millorant o retocant aspectes que s'han pogut comprovar que es poden millorar, no? Pujar del balcó jo crec que també fa molt, dona prestància, és noble, no?, de rebre en la casa consistorial, a la casa de la vila, rebre els Reis Mags, jo crec que és un tema que dona, bueno, per això, prestança, no? Per tant, anirem millorant allò que hem vist com a defecte, o no defecte, simplement és que es poden millorar les coses que fas, al vinent jo crec que en aquest sentit quedarem uns Reis molt millorats. Hem fet una mica el repàs d'aquestes activitats de Nadal, d'aquest mes també de desembre. Estem a punt d'acabar el programa, però no voldríem marxar abans sense preguntar-li, doncs, de cara al 2024, què n'hem d'esperar als veïns de Roses? Bueno, doncs, afortunadament, amb moltes ganes de posar ja, demostrar que estem fent coses pel poble, serà visible, comencem ja d'aquí a poques setmanes ja obres importants que aniran, doncs, amb la reforma del carrer Madrid, van amb la reforma de la plaça Pep Ventura, són projectes que és veritat que es van engegar ja legislatures anteriors, però no s'han pogut consumar fins a hores d'ara, i això ja serà una realitat, aquestes dues obres. Altres obres també importants que seran visibles i que els ciutadans o els veïns veuran és l'enjardinament de tot l'entorn del cementiri, tot aquell espai d'oliveres quedarà tot enjardinat, quedarà molt maco. També engeguem tot el que és les obres de la Vinyassa. La Vinyassa, la zona de vestuaris, doncs, hi ha una part que està, bueno, es fan amb uns mòduls d'aquests de lloguer, s'acaben eliminant aquests mòduls, farà obra tots de vestuaris, per tant es fan aquestes obres que també són molt importants, es canvia tota la il·luminació a LEDs de la Vinyassa.
Després m'ho havia apuntat per no deixar-me... un tema molt important, que era la naturalització dels espais, de les escoles, dels patis de les escoles. Això va ser de l'any passat, la proposta de pressupostos participatius va guanyar aquesta proposta de naturalització dels espais de los patis, s'engeguen ara, o sigui, és un tema que quedarà, estem només pendents d'una reunió amb els directors dels centres per veure com fem compatibles les obres en aquests patis en tant que hi ha cursos escolars, per evitar fer-ho a l'estiu, perquè volem fer-ho abans de l'estiu, també l'empresa constructora està interessada en poder-ho fer abans, per tant, dintre d'aquests 6 primers mesos es veurà ja moviment d'obra, de carrers, veuran què és ja. I acabar de concretar els projectes que tenim, com a equip nou de govern tenim moltes coses per fer, intentar veure si podem entrar dintre d'aquests famosos romanents de tesoreria, que és una paraula molt tècnica però vol dir disponibilitat de diners ara pel mes de març-abril, si és així doncs poder entrar ja un gruix de projectes importants que s'aniran veient, bueno, que és la proposta de l'equip de govern que molts defensàvem en campanya i que s'han de començar a visualitzar, però en breu ja veurem coses, ja obres a carrer, que és el que jo sé que la gent està esperant, no? Doncs estarem pendents també des d'aquí, des d'aquesta casa. Moltes gràcies. Senyor Josep Maria Martínez, alcalde de Roses, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres, com sempre. Doncs aquest 2024 amb aquesta hora d'alcalde. Moltes gràcies a vosaltres i bon any. Bon any. I a vostès, doncs, el mateix, desitjar-los també bon any i que continuïn veient la programació d'aquesta casa, d'Emportà Televisió. Nosaltres marxem i ho fem, doncs, esperant que la setmana que ve tornin de nou a acompanyar-nos en aquesta hora de l'alcalde. Poison cup, slip away and never wake up. Before I'd ever hurt you, before I'd ever hurt you.